Bueno, gràcies. Però, a veure, abans de res, jo no necessito venir aquí. Ja he sortit a la 2 a nivell estatal. O sigui, ja vaig sortir a un programa que presentava l'Alaska. O sigui, jo ja he triomfat. O sigui, no, a nivell cultural no es pot aconseguir res més. O sigui, que estic aquí perquè vull. També sé el que estareu pensant. Estareu pensant, vull seguir aquest tal Carlo Padial per Instagram. Sé que és el que esteu pensant. Doncs ho sento molt, però no hi sóc a l'Instagram. O sigui, no m'agrada Instagram. No hi ha gent com jo. Tothom està massa content. No hi ha gent avergonyida pel fet d'existir. Per trobar aquest altre tipus de gent has d'anar al Facebook. I el Facebook sí que em mola. El Facebook és molt més per mi. I és que suposo que sempre hi ha una xarxa social a la que decideixes baixar-te. A la que decideixes que ja no vols saber res. En el meu cas seria Instagram. O sigui, odio Instagram i tot el que representa. Fins i tot el nom em molesta. Instagram. Sona com, no sé, es fa fàstic. O sigui, és ja fiscós. O sigui, no ho vull ni dir. O sigui, tard o d'hora, per molt modern que siguis o que et pensis que ets, sempre et baixes. Hi ha un punt al que et baixes. El meu pare, per exemple, sense anar més lluny, que era un tio molt modern, es va plantar en un punt i ara va vestit amb roba de final dels 80, escolta Gabinete Caligari, Loquillo, i per ell allà es va acabar tot. O sigui, allà finalitza la cultura popular, a Camino Soria. O sigui, no, allà es va quedar. No li interessa res posterior a les Olimpiades de Barcelona. O sigui, ell viu allà, ell existeix allà. Bé, doncs a mi m'ha passat igual amb Instagram. O sigui, fins aquí hem arribat. O sigui, no suporto aquesta falsedat, no suporto l'exhibicionisme d'Instagram, el culte a la imatge, l'Insta, la gent que... o sigui, els stories sense contingut, gent parlant compulsivament, els milers de selfies... O sigui, quants selfies pot fer-se una persona en un any? O sigui, abans, a principis del segle XX, tota la teva vida la gent es feia 4 o 5 fotos, o sigui, incloent la de la teva boda i el dia que et mories, el dia de la teva mort. O sigui, ara la gent puja 4 o 5 fotos de la teva cara amb mínimes variacions cada 5 minuts. O sigui, no té sentit. O sigui, abans d'Instagram, si et feies cada mes centenars de fotos de la teva cara gairebé sense variacions, et ficaven en un psiquiàtric. O sigui, et deien, o sigui, aquest paio no està bé, o sigui, agafeu-lo, tanqueu-lo. O sigui, ara, en canvi, te'n diuen influencer i les marques t'envien roba i sabates. I jo això no ho entenc. O sigui, és molt estrany. Per això m'he baixat a Instagram. En canvi, per algun motiu, a la meva nòvia li flipa Instagram. O sigui, és la seva xarxa preferida. És a dir, jo no tinc Instagram, em fa fàstic Instagram, no vull dir Instagram, o sigui, i a la meva nòvia no té Facebook. Li sembla una cosa bruta, per gent lamentable, suposo, com de baixa qualitat, i té raó. O sigui, a Facebook ja només queda la pitjor gent de la societat. És una mica com la pel·lícula aquella District 9, que vivien com en un gueto, com uns extraterrestres molt bruts. Doncs això és Facebook ara, no? En canvi, l'Instagram, per exemple, de la meva nòvia, doncs és ple de realitzadors de videoclips, de gent molt guai, que viatja a Nova York, que toca el baix, a grups indies, que no coneix ningú, però que molen molt. També molta gent famosa de la tele, de mitjans de comunicació, noies fent ioga compulsivament per fer sentir malament a les seves amigues. I és per això que, clar, quan ella mira el mòbil, només veu èxit, només veu a gent triomfant. Llavors em diu, ei, què passa? O sigui, com és que a la gent sempre li va bé, sempre està de vacances? Però, clar, jo estic al costat, també amb el mòbil, però mirant el Facebook, no? I el meu mur és un drama, o sigui, tots són pors de gent sense pasta, posant coses del tipus stop desnonaments, no deixem que morin els cercles del 15M, alerta feixista a Alcalá de Henares... La gent està molt fotuda al Facebook, o sigui, algú té feina, és per avui, no puc pagar la quota d'autònoms, tinc un crowdfunding, necessito 2.000 euros per finançar el meu videojoc, urgent, vaig on sigui. I és clar, jo estic mirant tot això i li responc a la meva noia, però què dius? Si ens va molt bé. O sigui, però clar, ella està mirant Instagram i jo estic mirant el Facebook. O sigui, són dues maneres d'entendre la realitat. I nosaltres estem al mig. No només la meva nòvia i jo, tots nosaltres. Vosaltres també. O sigui, de fet, ara mateix o ets de Facebook o ets d'Instagram. Bé, o ets de Twitter i llavors estàs ara mateix, mentre veus el programa, criticant-me, posant un tuit que diu, però de què et parla aquest imbècil? Ok, boomer. O sigui, la gent no és d'Instagram ni de Facebook. O sigui, ara mateix o estàs a TikTok o no t'enteres de res, desgraciat.